Al realitzar l'activitat de Garbí TV he pogut dur a terme tasques de presentador i millorar la meva capacitat oratòria. Com a cap de color he pogut col·laborar i coordinar les diferents activitats de vida social. Per mi ha estat molt gratificant ser professora d'un nen de primària amb dificultat. Per nosaltres ha estat una gran experiència fer de professors de reforç de lectura als nens de primària, perquè ens ha recordat la nostra infància. Amb l'activitat de biblioteca he pogut compartir els llibres que m'agraden. Bon dia. Doncs jo, com a activitat de vida social, he realitzat la tasca de manteniment i he après a realitzar una sèrie de treballs manuals, com és la pintura, escombrar i el muntatge de prestatgeries. Hola, soc la Cristina Alvesa i faig la vida social a la cuina i bé, m'ha permès estar en contacte amb el món de la cuina, saber el que és treballar de veritat i bé, us recomano que ho proveu perquè és una bona experiència.